Barcelona rep cada any 30 milions de visitants i les pernoctacions en hotels han crescut un 60% en els últims 10 anys. El turisme s'ha convertit en la primera preocupació dels barcelonins. En un debat molt polaritzat, el FAT ha convertit el turisme en eix de reflexió durant la setmana del seu Festival de les Arts i el Disseny. Avui s'ha fet una ruta per la ciutat on diversos experts han parlat precisament en els punts més massificats. Avui al Parc Güell, a banda de les cues de turistes, hi havia un altre tipus de visitants. La ruta Relats Alternatius per la Barcelona Turística proposava als ciutadans retrobar espais als que en molts casos han renunciat. Amb conferències com la que s'ha fet a la plaça de la Natura sobre com la Barcelona irredempta de la Rosa de Foc s'ha rendit davant el capitalisme global. Els turistes, aquests figurants obscurs i riallers, fotografien els dracs del Parc Güell, mentre les flames de la nostra ciutat s'apaguen. La ruta forma part del Festival de les Arts i el Disseny, el FAT Fest, que aquest any reflexiona sobre el turisme. Una exposició instal·lada en un bus turístic ha circulat per la ciutat amb tota mena de dades sobre l'activitat turística i les seves conseqüències. Molt interessant fer els esdeveniments al lloc del turisme. Tenir els turistes al costat i aquí tractar de articular una sèrie de relats alternatius al fenomen. Relats com el que ha fet Juan José La Huerta davant la Sagrada Família per explicar els orígens del temple i com ben aviat es va convertir en una icona turística. Des de que s'inventen les targetes postals a final del segle XIX, les targetes postals de Barcelona són de Gaudí. Són bàsicament la Sagrada Família i el Parc Güell. La Pedrera, l'Anella Olímpica, la Barceloneta o el Barri Gòtic han estat altres etapes de la ruta. Avui ha entrat en vigor a Barcelona la nova regulació.